Bon dia, famílies! Avui a la Biblioteca Can Metge Rei contarem per als nostres més petits aquesta història que se titula El monstre que se va menjar la fosca. Aquesta història l'ha escrita na Joyce Dunbar, una escritora anglesa, i les il·lustracions són d'en Jimmy Liao. A la nostra biblioteca tenim aquesta edició de na Bàrbara Fiore. Esperam que vos agradi. El monstre que es va menjar la fosca. Aquesta és la història d'en Llorenç, un nen que veig que està dins el seu llit de la seva habitació. En Llorenç no podia dormir perquè no li agradava la fosca que hi havia davall el seu llit. Se pensava que hi havia un monstre amagat. I de fet, era vera. Davall el llit del Llorenç hi havia un monstre minúscul, tan petit que gairebé no el veien. El monstre tenia un gran buit en el seu interior, tenia fam, molta fam. Tenia tanta fam que va mossegar unes sabatilles que hi havia davall el seu llit. Són horribles! Després va pegar mossegada un cotxet de jogueta. Gairebé se va rompre les genives. Llavors va ser quan va veure una cosa interessant, una capsa buida. S'hi va acostar i per un foratet molt petit va guaitar dins la capsa i va veure que de dins estava plena de fosca. S'hi va acostar en la bosca i va començar a xuclar tan fort que va xuclar tota la fosca que hi havia de dins. No en va deixar ni gota. Això és mel. El monstre havia crescut un poquet, però seguia tenint encara molta de fam. Va mirant al seu voltant cercant qualque cosa per menjar. Hi havia molta més fosca davall el llit i el monstre la se va menjar tota. Va llepar per tots els racons més foscos, fins que no en va quedar gens ni mica. El monstre va créixer un poc més, però encara tenia gana. Per això va començar a menjar-se tota la fosca que hi havia dins els calaixos. Se va enfilar per les cortines i també se va menjar la que hi havia entre els plats de les cortines. El monstre creixia un poquet, cada dia més i més, però encara tenia gana. Per això se va enfilar per la finestra i se va escapar de la casa d'en Llorenç. Va partir pel carrer per cercar més fosca per menjar i la va trobar a soterranis, a porxos, a ximenees i la se va acabar tota. No en va deixar gens ni mica. A més, va trobar noves maneres ben divertides de tornar a menjar fosca. El que més li agradava era fregar la fosca damunt l'entrepà que cada dia berenava, damunt les torrades cremades. Li encantava l'entrepà de fosca. I el que li agradava especialment era la sopa de fosca que cuinava a l'oscuritat dels pous i l'estofat de fosca que se l'havia preparat també. Més endavant va trobar unes conilleres i se va menjar tota la fosca que hi havia. Va trobar també un cau de guineus i també va xuclar tota la fosca que hi havia. Llavors va topar la fosca de les coves. N'hi havia tanta, va gratar i la s'ha menjat tota. Però el monstre encara tenia gana i així és que va començar a menjar-se tota la fosca que va ser capaç de trobar a tots els boscos de la contrada. Se va menjar la fosca del fons dels volcans més profunds i així el monstre anava creixent cada dia més i més, però encara tenia gana.
tenia gana i se va menjar tota la fosca, però llavors va començar a fosquejar i va arribar al vespre. Em sap greu haver de dir-ho, però se va menjar la fosca de tota la nit. Se va menjar tota la fosca fins que va arribar a la lluna, que va deixar de lluir al vespre. Se va menjar tot el que hi havia, la fosca al voltant de les estrelles. Ja no quedava més fosca. No hi havia ni aurora, no hi havia ombres, no hi havia gairebé somnis. Només hi havia llum. Una llum encegadora, implacable. El monstre ara estava a un planeta solitari. Estava una mica trist perquè s'havia menjat tota la fosca. Va contemplar la terra, que també pareixia trista, tot i que tenia un aspecte ben radiant. Perquè sense fosca, ara, els mussols ja no se despertaven al vespre. Dormien tan i tan profundament damunt dels arbres que de vegades caien en terra. Les cuques de llum ja no se molestaven a sortir, tanmateix ningú les veia. Els ulls dels moixos ja no brillaven a la foscor i havien perdut una mica el seu glamour. Els eriçons anaven fent voltes i voltes i voltes a les cegues sense llum del vespre i xocaven un contra els altres. Les guineus també xocaven unes contra les altres. Els ratpenats se mantenien drets en els arbres en lloc de penjar cap per avall. Els ossos estaven una mica angoixats i confusos. El monstre s'havia fet molt i molt i molt gros. Llavors, allà lluny, el monstre va sentir un renou estrany. Bué, bué! Era un nen que plorava. Era en Llorenç. Plorava perquè no se podia dormir. No se podia dormir perquè hi havia massa llum. Tot i ser tan gros, aquell monstre i tota la fosca que s'havia menjada, el monstre se podia encuir i se podia ficar per la finestra. Va entrar per la finestra fins a l'habitació d'en Llorenç i el va trobar plorant i plorant desconsolat, que cridava a sa mare, que no podia dormir perquè no hi havia fosca. Llavors el monstre va fer una cosa assombrosa. Va agafar en Llorenç a les seves dues potes i el va abraçar. Tot i ser tan gros, tenia les mans suaus i no hi tenia ni un sol pèl. I el va engronsar com si fos un bressol. Fins i tot li va cantar una cançó. En Llorenç, al cap de no res, ja s'havia dormit, igual que el monstre, que ja no tenia gana. Ja no sentia aquell gran buit a la seva panxa. En lloc d'això, va roncar i dormir amb en Llorenç en braços. I mentre dormien, tota la fosca va sortir. Va tornar al lloc d'on havia sortit. Va rajar i rajar i rajar fins que el monstre va tornar a ser molt petit, minúscul. Un monstre minúscul, tan petit que dormia profundament en els braços d'aquell nen que protagonitza aquesta història que anomia Llorenç. El monstre que se va menjar la fosca. Esperant que aquest conte vos hagi agradat i amb aquesta història adreçada als nostres més petits i també als grans, despedim, acomiadam les nostres sessions de contes gravats fins passat l'estiu. Esperant que passeu unes bones vacances, nosaltres serem aquí a la biblioteca i en voleu podeu venir cada dia a veure'm-nos. Bon estiu, adeu!